El Centre Cívic Sant Jordi Ribera Baixa acull l'exposició Un camí o una luz, organitzada per l'Associació de Salvadorenys de Catalunya. L'artista és el salvadoreny Napoleón Segura, resident al Prat des de fa 3 anys. L'obra intenta unir les dues cultures amb influències del Salvador, però també pretenques. Com un intercanvi cultural sempre, perquè quan tu estàs en un lloc, siempre trata de hacer cosas de ese lugar. Entonces, como yo vivo aquí, pues, voy por las calles y me fijo en portales, en ventanas, en cualquier cosa. Y por eso tengo algunos cuadros que sí los he hecho basado en lo que es el Prat. L'exposició forma part dels projectes de l'Associació de Salvadorenys de Catalunya. Es la iniciación del ciclo de sensibilización que estamos haciendo con El Salvador aquí en el Prat. Y esto va a base de unos proyectitos que estamos haciendo en El Salvador y bueno, también queremos que aquí en el Prat se conozca nuestra cultura y se conozca todo lo que la asociación hace también. Una de les característiques essencials de l'obra de Napoleón Segura és la presència de portes o finestres, que simbolitzen que sempre hi ha una cosa més enllà del que mirem. L'exposició forma part del cicle Viu l'estiu 2013.